comencen les festes de Santa Tecla. Ara és el moment de la gastronomia, un bon pretext perquè els amics es reuneixen, es trobin al costat d'una taula i també menjant espinetes amb cargolins. Nosaltres hem vingut a fer també ciutat, a fer Tarragona, perquè al final Santa Tecla és fer ciutat, és fer gastronomia, és tradició. I no hi ha tradició a Tarragona que un plat com espineta i cargolins. I estem en el plat típic de les festes, l'espineta en cargols, i cada any l'ho fem i, bueno... Aquest plat és un plat recuperat d'abans i de quan la gent no tenia masses medis de comprar bons menjars, menjava l'espineta, que era el que es feia de la tonyina, es posava en sal durant temps, posava en salmuera, i era un plat de pobres. És una continuïtat, perquè la gent, sobretot la gent gran, li agrada molt retrobar-se amb els sabors i amb els gustos d'abans. I, bueno, és treballar-la amb una mica de carinyo, perquè és un plat molt complicat de fer per al sabor tan peculiar que té l'espineta, però fet una mica amb carinyo se menja i està bo. És Santa Tecla Gloriosa, mare dels tarragonins, que tenim avui per esmorzar, espineta en caragolins. M'ha tocat pagar a mi. M'ha tocat pagar i com que pagava jo vaig ser tothom content. Molt bo, molt bo, molt bo. Pues esperar que menjarem molt bé segur. Ja fa molts anys que venim i està molt bé tot això. O sigui, s'ha de continuar en la tradició i l'espineta en caragols és un plat típic de Tarragona i que molta gent no el coneix. Aquí comencem bé les festes amb una bona espineta amb cargolins de Cal Cortijo, que això ja trempa per tots els dies. Home, sí, com cada any, fer l'espineta en cargolins i començar Santa Tecla amb força y energía. Hombre, claro, todos los sábados es potente el almuerzo aquí. Pero hoy especialmente, hoy tenemos espineta en caracolins. Esto no se puede vender, esto hay que venir y probarlo. Esto no lo puede vender. Por mucho que lo explique, no lo entenderían nunca. La espineta, ¿quién se va a comer la espineta, macho? Tarragonins, solo. Santa Tecla.